Durant la campanya de Nadal, els carrers s'han omplert de gent que buscaven a contrarrellotge els regals per a aquestes dates. Enguany, però, l'encariment dels productes ha fet que les compres hagin estat lleugerament més contingudes, no tant en la quantitat d'articles, sinó en l'adquisició de regals de menys valor. Per aquest any, les compres de Nadal sí que hem reduït costos perquè sí que els preus han pujat i anem una mica més ajustats, però bueno, tothom té un regalet a casa. Hem volgut més o menys el de cada any, però sí que hi ha hagut diferència de preus, està tot una miqueta més car, però hem estat comprant igualment. Està tot bastant car i també el que he notat que potser altres anys, en aquesta època feien el que era ja començaves a veure rebaixes i aquest any van fer el del Black Friday abans, però ara tornen a estar tots els preus a tarifa normal. Més que res per als crios, els nens, i els grans anem minvant una mica el que... La majoria de comerciants, però, assegura no haver percebut pràcticament aquest comportament més contingut dels compradors. Les vendes aquest any, tot i la inflació, pensàvem que potser frenaria una mica les vendes, però de moment nosaltres no hem notat que això ens hagi afectat. Suposo que la gent segueix tenint ganes de fer regals per Nadal. El que sí que no hem valorat és si els regals són més petits o més grans, perquè aquests dies no hem tingut temps de pensar, perquè estem tot el dia embolicant. Estem contents perquè tenim clients fidels, clients que valoren el tracte i la professionalitat, però sí que és veritat que estem lluitant amb l'inevitable que és el comerç online. La gent té clar el que s'ha de gastar, o sigui, tenen molt planificat quins regals ha de fer amb la seva llista, amb quin pressupost, no anem amb abundància i cada any es nota més aquest fet. De moment vindria a ser una mica igual que l'any passat, ¿vale? Però l'any passat ja estàvem contents, per tant, enguany hem d'estar contents. Tal com estan les coses, ja et dic, de moment bé. Sí que és veritat que tot ha pujat i la gent, pues, lògicament, t'ho diu, però clar, si és un producte que suposo que els interessa, pues, l'agafen igual, sincerament. En el que sí que coincideixen botiguers i compradors és en l'increment de preus de forma generalitzada.